Una superilla és una nova cèl·lula urbana que està ideada per aconseguir l'alliberament de la major part de l'espai que avui està motoritzat per fer que el vianant torni a ser ciutadà, és a dir, pugui realitzar totes les funcions que ara no pot fer perquè només li deixen una cinta les voravies al costat dels edificis. És un espai d'intervenció aprofitant que s'elimina la presència del cotxe en una gran part. És una oportunitat per desenvolupar societat civil, és una oportunitat per desenvolupar iniciatives mediambientals. Jo crec que el projecte de Superilles comença per una mirada molt ambiental, i que té el repte d'agafar les altres dues potes que de moment d'entrada no les ha agafat. La Supermansana té la gran virtut de que dona la resultant millor per tal de compaginar la mobilitat i per tant la funcionalitat del sistema urbà, vol dir que pot mantenir la seva organització, permet alliberar el 70% de l'espai que en aquests moments està motoritzat i per altra banda, des de la perspectiva social i econòmica i ambiental, permet, per una banda, que les dimensions de la Supermansana estiguin més a prop de la idea de veïnatge, perquè aquest veïnatge, diguem-ne, és molt proper. La idea de connexió amb el comerç també li dona aquesta cercania. I, per altra banda, des de la perspectiva del metabolisme, dels fluxos d'energia, aigua i residus, pot permetre, diguem-ne, apropar-nos a la idea d'autosuficiència en aquests tres vectors i des de la perspectiva econòmica pot permetre qualificar aquestes noves cèl·lules urbanes, qualificar-les de manera que les característiques econòmiques de cada indret puguin multiplicar-se pel fet d'estar propers. La intervenció en Superilles aporta una gran novetat, que és intervenir sobre l'espai públic com a element d'entrada. La ciutadania pot intervenir a l'espai públic i no tan sols en el carrer, sinó en els baixos i en altres espais, i a partir d'aquí fer una transformació social, econòmica i ambiental. El que es treballa fonamentalment és en l'àmbit de l'espai públic en primera estança. Per tant, la qualitat de vida que ve lligada a la transformació de l'espai públic amb les supermansanes, això vol dir millorar el nivell de soroll, cosa que en aquests moments no tenim. Millorar el nivell de contaminació atmosfèrica per sota dels límits, diguem-ne, que marca les directives europees. Millorar les condicions d'estança i de verd dintre de la ciutat, per tant, la biodiversitat. Millorar tots aquells aspectes que l'espai públic ens permet per tal de desenvolupar totes les funcions que ara no podem fer. Però, per altra banda, des de la perspectiva urbanística, les supermansanes constitueixen una nova unitat de transformació en el que es pot implicar els processos de renovació del parc edificat en la línia, diguem-ne, de la sostenibilitat urbana en relació a l'edificació. És a dir, que estem parlant de nou de processos de reciclatge. Si reciclem l'espai públic, també estem reciclant, diguem-ne, el parc d'edificis amb tot el que això implica. La Superilla és una oportunitat perquè a partir de la necessitat de transformar el parc d'hàbitat urbà que tenim, li podem introduir elements transformadors de sostenibilitat, però que al mateix temps és un element de transformació social i econòmica d'un teixit urbà. L'urbanització efímera és un canvi a la perspectiva que abans es deixava tot en mans del projecte urbà, del disseny de l'espai públic. Ara no, ara és a l'inversa. Jo crec que tornem una vegada als orígens del projecte urbà, que és, primer, fem un debat ciutadà sobre quines són les necessitats de l'espai públic i després, al final, acabem intervenint sobre ell d'una mirada nova i que, en aquest cas, ara, a la nova època, ho fem amb iniciatives ambientals. El planejament efímer
l'activitat en l'espai públic està just en el cor de la idea de les supermansanes. Per què? Doncs perquè al final el que volem, el que es pretén, és passar, com deia abans, de vianant a ciutadà. I el ciutadà ho és en la mesura en què pot desenvolupar totes les activitats que la ciutat li permet. Vol dir el joc, vol dir la festa, vol dir l'intercanvi econòmic, el cultural, l'esportiu, l'estança, el relax, el contacte amb la natura. Tot això, diguem-ne que la nostra ciutat és molt petit, ens permet, diguem-ne, ocupar l'espai amb activitat que d'altra manera no podríem. Jo crec que des de la introducció del concepte modern que tenim de democràcia, que apareix bàsicament en la Revolució Francesa, s'ha anat cap a un procés en el que s'ha delegat en l'administració. Ara hem de tornar a guanyar des de la ciutadania els elements de decisió de lo comú. I em penso que en aquest sentit les Superilles és una oportunitat. Els processos de participació són veritablement importants per la transformació de la ciutat i en particular de les supermansanes. Jo entenc que a hores d'ara, en el moment en què vivim, hem d'aconseguir que tothom es senti implicat en els processos de canvi, perquè els reptes que tenim a sobre de la taula són de tal importància que no podem deixar-ho, diguem-ne, que no estiguin participats de forma efectiva per la ciutadania i per la societat civil. Per nosaltres és bàsic. Voldria llegir dos titulars que van alhora. Un seria: Barcelona ha passat de tenir vianants a tenir ciutadans. De tenir persones, diguem-ne, que només són un mode de transport, a tenir persones que poden jugar, poden fer festa, poden fer l'intercanvi econòmic i tot el que la ciutat ens permet, que és molt, perquè hem sigut capaços de desenvolupar un projecte com el de les supermansanes. I en segon lloc, voldria llegir el titular de que Barcelona s'ha posat al capdavant per tal d'abordar els dos grans reptes que tenim a sobre la taula en el segle XXI, en aquest principi del segle XXI, que no són altres que el de la sostenibilitat econòmica, ambiental i social, i alhora ens hem incorporat, diguem-ne, a la nova era de la informació millor que ningú. Les Superilles han transformat la qualitat ambiental de Barcelona i han estat l'origen d'una transformació de gestió ciutadana. Les propostes jo crec que estan molt ben endreçades i assumides per l'Ajuntament i per la ciutadania en bona mesura, perquè hi ha hagut processos de participació importants a l'hora de definir quin ha de ser el pla de mobilitat dels pròxims anys per la ciutat, i per tant les supermansanes és la clau de tot plegat. És a dir, el que hem de fer ara és desenvolupar-les, aconseguir els objectius de reduir el 21% de vehicles circulant, la possibilitat d'alliberar aquest espai per tal que el vianant doni pas al ciutadà i que aquest cobri la seva carta de natura que mai hagués tingut que perdre. Les propostes, primera, hauria de ser la capacitat d'afrontar directament una pacificació dels carrers amb canvis de sentit en prioritat invertida i a partir d'aquí actuar. D'aquesta forma transversal. És a dir, jo penso que la Superilla s'hauria de treballar, penso, amb cadascuna serà diferent, però per mi el que és important és experimentar el que pot representar pacificar un entorn i tenir preparat unes intervencions en processos participatius de veritat amb el teixit associatiu, amb iniciatives de gestió ciutadana.